En aquesta ocasió no podíem fallar perquè és un tema que toca a tots els joves directament, toca el nostre futur i per tant una vegada més havia d'estar així. Solidaritzar-me amb el company Rafa, suposa que Marc també dirà alguna cosa, i bé, solidaritzar-me amb la plataforma mencionant un poc la decepció que genera el fet que les noves generacions no hagin estat així, no? I més tenint en consideració que normalment sol ser el regidor de joventut el que ve a participar i aquesta vegada jo crec que considerarem tots que està donant l'esquena als joves i que no està governant. Vull dir, governar no és sols eixir en una foto, eixir anar de sopar entre les noves generacions que hi siga. Governar és també presentar alternatives i donar la cara a qualque. Bé, per començar, si haguera de posar qualificatius al que designa el sistema educatiu conforme està en aquests moments l'educació, diria que en primer lloc tenim una educació maltractada, ja que amb l'aprovació de la nova llei que estem tornant a nivells quasi democràtics, diria, tenim una educació elitista, per altra banda, que crea enormes dificultats per als estudiants, sobretot aquells que tenen menor poder adquisitiu, una educació endarrerida, perquè, com ja sabeu, estem a cua d'Europa, i una educació menyspreadora perquè no es compromet ni sap aprofitar la pluralitat lingüística de l'estat espanyol. Una educació que, com ja sabeu, menysprea l'ensenyament de les llengües autonòmiques, menysprea també la nostra llengua, el valencià. Aquesta llei impulsada pel ministre Wert afecta directament el sistema universitari a causa de les reformes, com són dos punts que aniré desenvolupant a mesura que avança el debat, que són la revàlida dels batxillerats i els nous requisits per a l'obtenció dels beques. I ja per acabar amb aquesta primera intervenció que dono pas al meu company Marc, bé, ja sabeu, a mesura que avança s'estem adonant que s'està produint una manipulació ideològica, s'estan creant ments dirigides, s'està produint un pas de gegant distincions entre classes i per això s'està destruint un dret fonamental dels ciutadans que és l'educació.